El Palamós va causar una grata impressió a la catedral i va perdre el partit de tornada de la Copa del Rei per 3-1. A pesar d'això, els homes de Valderramos van fer mèrits per obtenir un millor resultat. Els gols de l'Atlètic de Bilbao els va marcar Garitano en el minut 5. Llença aquest lliure directe i col·loca la pilota per l'escaire. Un quart d'hora després, Luis Fernando xuta i Puncho introdueix l'esfèrica a la seva porteria. A la segona meitat, el Palamós va crear moltes ocasions de gol, cosa que va produir un sever correctiu de xiulets dels aficionats cap a l'equip de Bilbao. Al minut 7, Requena llença una falta i el golejador Sixto remata amb el cap i marca l'únic gol empordanès. El 3-1 el va fer Lizarralde en l'últim minut del partit. Això, els homes de Valderramos van fer mèrits per obtenir un millor resultat. Els gols de l'Atlètic de Bilbao els va marcar Garitano en el minut 5. Llença aquest lliure directe i col·loca la pilota per l'escaire. Un quart d'hora després, Luis Fernando xuta i Puncho introdueix l'esfèrica a la seva porteria. A la segona meitat, el Palamós va crear moltes ocasions de gol, cosa que va produir un sever correctiu de xiulets dels aficionats cap a l'equip de Bilbao. Al minut 7, Requena llença una falta i el golejador Sixto remata amb el cap i marca l'únic gol empordanès. El 3-1 el va fer Lizarralde en l'últim minut del partit.